Santa Eulària ha iniciat aquesta setmana la reposició de la Posidònia a les platges de la mateixa manera que ho ha fet Sant Josep. Sant Antoni ho ha retardat fins a la setmana que ve a causa del mal temps. És l'operació Retorn de la Posidònia a les platges, la mateixa que va ser retirada de la costa a l'abril. Me parece muy bien, porque esto es un patrimonio que si no se debería de perder. Dicen que es buena la Posidonia, pero puesto aquí en la arena, pues el efecto que hace, la verdad, no es nada bonito. El olor que despide, pues no es muy agradable. Pero bueno, si es positivo y en invierno tiene que estar, pues no sé. La retirada de la Posidònia de cara a l'estiu es fa a l'illa des de fa uns 60 anys. En alguns casos, fins al 90% del material transportat és sorra de la platja. I tot això acabava a l'abocador. Des de fa 10 anys, però, el material es guarda i es retorna a la platja quan finalitza la temporada. Per un costat tenim un avantatge ambiental, perquè la platja es va regenerant, no estrem arena, no estrem sorra de la platja, i després tenim un avantatge econòmic, i és que el fet de no dur aquesta Posidònia a l'abocador, ja que no és un residu, pot agafar i pot arribar a suposar un estalvi d'uns 200.000 euros any a les arques municipals. A platges com Caló dels Moros han guanyat uns 6 metres d'arena des que es du a terme la reposició de la Posidònia a final d'estiu. La intenció d'aquesta pràctica sostenible és mantenir les platges o fer-les créixer.